Tal i com mana la tradició, el diumenge de Pasqua se celebra a Llerona la tradicional rifa dels ous. Enguany i per segon any consecutiu també ha tingut lloc la ballada de sardanes a càrrec de l'agrupació Sardanistes Francesins, dos dels principals al·licients d'aquesta festivitat al municipi. Pel sorteig s'utilitza la virolla, que es tracta d'una ruleta formada per un cos de fusta i una fletxa, que volta en direcció de les agulles del rellotge. La rifa dels ous, que antigament aquests ous es recollien quan es feia el salpàs. Un ritu molt antic que passaven per les cases, a beneir les cases, i la gent els donava ous. És una virolla que tires i hi ha uns números. El número més alt és el que guanya, però llavors hi ha uns símbols que guanyen els números. La ballada de sardanes va començar amb cançons populars infantils, per seguir amb el ball per adults, tot a ritme de cobla. Ens van demanar l'any passat a veure si podíem venir a ajudar a fer la festa una mica més gran. I va ser una experiència molt maca, i aquest any hem tornat. I ens vam, pel camí que va, encara serà més maca, perquè hi ha més gent i es calla, es coneix més. També a Corró d'Amunt es va celebrar dilluns la rifa dels ous de Pasqua, coincidint amb el dinar popular a les antigues escoles. Agafem els ous que s'han recollit amb mitges dotzenes, I els rifem. I aquest any hi havia una vintena, hi havia 20 dotzenes d'ous de gallina, 3 ous tres ous d'oca i hi havia 2 mones. Una festivitat popular que posava el punt i final a un cap de setmana especial i molt esperat tant per padrins com per fillols.